Hola, és l'hora del contacontes per aprendre a imaginar. Avui us explico un conte d'un sabater. Es diu Els follets sabaters. Una vegada hi havia un sabater que per un seguit de mals moments es va tornar ben pobre. Només li quedava una mica de pell per fer un parell de sabates. Així és que va tallar la pell, però com que ja era molt tard, se'n va anar a dormir. L'endemà a primera hora es preparava per cosir les sabates, quan va trobar damunt de la taula el calçat acabat. Sorprès, el va examinar per tots cantons. No hi havia un sol punt fora de lloc. Era un treball perfecte. Llavors un client va entrar al taller i va trobar les sabates tan boniques que les va pagar més del que valien. Amb aquests diners, el sabater va comprar pell per fer 2 parells més de sabates. Al vespre va tallar la pell i a l'endemà, quan es va despertar, va trobar el calçat cosit. També el va vendre sense cap problema i els diners li van permetre de comprar pell per a 4 parells de sabates més. Però no les va haver de cosir, les va trobar acabades quan es va despertar. I va passar el mateix els dies següents. Les sabates que tallava al vespre estaven enllestides al matí. La pobresa va desaparèixer de casa seva. Un vespre, pels volts de Nadal, va tallar la pell i va dir a la seva dona: «Algú ens ajuda durant la nit. Tinc ganes de vetllar i veure de qui es tracta». «És bona idea», va dir la seva dona. Van deixar un llum encès i es van amagar dins de l'armari. Quan va arribar la mitjanit, 2 nans tots despullats van entrar al taller. Es van instal·lar a la taula de treball i amb les seves manetes es van posar a batre la pell i a cosir-la. Van treballar tan de pressa que costava de creure. No es van aturar fins que totes les sabates van estar acabades. Llavors van desaparèixer d'un salt. Puf! A l'endemà, la dona va dir al seu marit: «Gràcies als nans, som rics, els ho hem d'agrair. Deuen tenir fred passejant-se despullats així. Saps què farem? Els hi faré una camisa a cadascú, una túnica i uns pantalons i els hi teixiré mitjons. I tu els hi faràs sabates». L'home hi va estar d'acord i al vespre, en lloc de trossos de pell, van deixar a l'establiment els vestits i les sabates. Llavors es van amagar per veure què feien els nans i a mitjanit aquests van arribar per posar-se a treballar. Quina sorpresa quan van veure aquells vestits tan bonics en lloc de la pell! Tots contents es van vestir de seguida i es van posar a cantar: «Ara sí que anem guarnits amb sabates i vestits». Llavors van començar a ballar, a saltar per damunt de les cadires i els bancs i tots saltant van arribar a la porta. A partir d'aquest dia ja no van tornar. El sabater va continuar sol la seva feina i va ser feliç fins al final dels seus dies. Quin conte tan bonic, espero que us hagi agradat molt. A mi m'ha agradat molt.